He escollit aquest quadre perquè la primera vegada que el vaig veure és com si em veiés a mi mateixa. I tu què creus que està fent aquesta? Dic-li una cosa. Li està dient alguna cosa? Per si animi. A la que està... perquè s'animi? Què et fa pensar que està desanimada? Li veig la boca trista. Només hi ha una obra en tot aquest museu d'aquest artista perquè destrossava totes les coses. I només queda aquesta. Tu qui creus que era? Doncs una dona que era feliç, però que li va passar una cosa dolenta. Sí? L'obra em produeix una sensació de calfreig, perquè no m'agraden els llocs solitaris, buits i sense vida.